de les ovelles. ¿Eh? Los buenos son los machos. Oye, escuchamos los marrones cuáles son. Los marrones son igual que los otros, l'únic que són marrones. Què sabeu vosaltres de les ovelles? Què sabeu? Que fan llet. Per exemple. I aquest pèl que tenen per aquí, sabeu per què serveix? És llana. Molt bé. I veieu que alguns tenen banyes i altres no en tenen? Mira. Veieu o no? Sí. Es verdad. ¿Qué? Porque muerden. Estos muerden, ¿eh? Esto es verde. Te da miedo. Les mans al cul, eh? Mira, Carlos. A ver qué nos explica el Carlos. ¡Qué miedo! Las manos dentro. Oye. Tanqueu la boca que Carlos ens explica alguna coseta dels Això porqueres. què són, no? Sí. I què sabeu dels porcs? Què sabeu? Va. Del porc és que s'aprofita absolutament tot. Mira. Però tot s'aprofita. Inclús Tot. abans, el que utilitzeu de raspall de dents, abans el raspall de dents... La mare està... Ella no és, està per dins del... Papá. Ara està menjant una verdura, Vale? Aquí. Estem mirant un vedell, estem mirant algú. És gros, per aquí, pues no. Heu vist que porta una etiqueta de... Sabeu per què serveix això que són arracades? Yo lo sé. Què portes aquí penjant, tu? Què portes, no? Un moment, sisplau. És el mateix, o sigui, com que les vaques totes són exactament igual, vale, i no li pots posar nom, perquè no te'n recordaries de les femes, se li posa això i és com un número identificador. Si tens el nom, aquí ja té un número. Ella perquè és la pesa i l'especialista. Perdona. Perdona, ninguna universidad que va a pasar la vida. Es capaz de universidad, putos. Un puto súper muy bien. Ya está, Melanie. Ja l'heu tocat. Está suave. Ja l'has tocat, ves que balles. Melania, ya está. Venga, Melania, fuera. Vale, ja l'has tocat, ves que balles. Brian, para acá, cariño. No, ¿vale? Venga, Javi. Toca. Passa una altra, és ¡Ey! Eso. No soy comida. Venga, ir rápido, porque somos muchos. Eso. No de Parma. Venga, Mar. Qué bonito. Si l'has tocat tu, que t'he vist. Jesús, no sé com la paralla a Parma. Com se diu? Jesús. Jesús. És xulo, no? Espera, jo no, la porta molt oberta, jo no la tinc. Que passin dos més. Está la madre de la bata. Está la madre de la... No passa nada. Mireu com em fa pipi. Jesús. Jesús. Toca. Se la corta hasta el pipi. Ja m'he dit això. Les mosques, Dona patada a les mosques. Jesús. Esto es dulce, oye, ¿o qué? Pasa. Dona'n un, mira. Si n'hi ha un... Mira per aquí davant.
No aneu mai per darrere. Una vaca mai es va per darrere, així com els cavalls, ni res. No, perquè peguen patades. Toma, pega un petón. És que ja estigueu, no heu sortit. Venga, Natalia, tócala, Valeria. Ja l'has tocat, tu? No, ella no. Suave, Alba. Le da cosita. No tengo que hacer nada. Perdón, Valeria. Valeria, cariño, si no hace nada. Ves a tocarla, Natalia. Venga, Te Alba. prometo que no te va a hacer nada, te lo prometo. Pero ahí atrás no, Natalia, la cabecita. No Venga, vas a tocar Valeria, por si el no hace borde. nada, cariño. A mí no me da miedo. ¿No? ¿No? ¿Seguro? Es que son las dos muy cagonas. Has dado con las dos más cagonas. La Alba es más atrevida, ¿eh, Alba? Mírala. Maite, tu hija tiene miedo de la bacota. ¿Tienes miedo de la bacota? Pues allò que acabeu de veure i que hem tocat, vale? Escolteu el Carles, L'animal que hem tocat i que acabem de veure, el vedell. doncs serà això o més gros. Perquè ja ens és més gran. Aquesta és la mare? Eh? Aquesta és la mare? No, perquè com que no tens mamelles desenvolupades vol dir que no ha tingut mai cap fill. Encara no. En principi es veu que la volen fer criar, però no sé, de moment encara no. Com que no té cap fill, els pits estem molt petits, no ha tingut mai llet. Ui, Suposo que fan és aquella, quan sigui més gran la posaran aquí. Ara Aquesta la estem faran criar. esperant. Espera un moment. ¿Por qué no? ¿Por qué no?